del vot. A baix tenim la descripció i l'enllaç per aprendre a fer vot i ara el farem amb una variant, amb una composició que s'implementa el que anam. Se diu vot enmig a la dreta i a l'esquerra. Anam a mi de rol·lo, tornem en el punt, el fem cap a la dreta i després el fem cap a l'esquerra. Això és l'estructura de vot a la dreta i a l'esquerra, d'acord? Anem a veure com quedaria el rol·lo, que així sabeu més infantasi. Començam amb les braces, sempre fem vot en el lloc i faríem 1, 2 i 3, cap enmig, 2 i 3, 1, 2 i cap a la dreta, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, cap enmig, molt bé, 1, 2 i 3, cap a la dreta. Procureu mirar-vos quan veiem el rol, que així és més agradable, més divertit. Molt bé, així. I acabaríem en el punt i després fem un davant volta o el que sigui, d'acord? Anem a veure com queda música. Posem aquestes boleres antigues i començam amb... Molt bé, enmig, enrere, cap a la dreta, cap a l'esquerra. Molt bé. Beníssim, anem a entrar. Ara va. Ja sabeu fer una variant del vot, molt senzilleta i que realment és el mateix vot, només que cap a la dreta i cap a l'esquerra i queda molt guapo. Molt bé. A que sí? Vinga, molt bé, en el pròxim vídeo. Fins una altra. Adéu. Adéu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.